Passen alguns minuts de l'hora oficial d'inici d'aquest ple extraordinari. Si la senyora regidora, si regidors poden prendre seient, la primera cosa que farem serà excusar la senyora Alfari, que per motius de salut no ens pot acompanyar en aquest ple. I el següent que faré és, tal com expressa l'ordre del dia del ple, és en primer lloc ratificar la urgència de la convocatòria d'aquest ple extraordinari. Hi ha algun comentari? Per tant, queda ratificada la urgència del mateix. I passem al punt número 2, que és prendre coneixement de la renúncia presentada per la senyora Isabel Martínez Cid a l'acte de regidora d'aquest Ajuntament. En primer lloc, señor Canela. Simplemente muy rápido, yo creo que luego ya, bueno, després ja parlarà, això m'ho fas tu, de vegades em parlo en castellà, és curiós també, sí. Bé, moltes gràcies senyor alcalde, bona nit a tothom. Avui en aquest ple es formalitzarà la renúncia de la regidora Isabel Martínez Cid. Simplement dir que com a company, per una banda estic content perquè iniciarà nous projectes il·lusionants i estic segur que li anirà fantàsticament bé. Per altra banda, com no pot ser d'una altra manera, em sap molt de greu perquè ha sigut una companya que m'ha ensenyat a valorar el que és la política des de la ferma convicció de l'honestedat, de treballar fermament per el que un creu i per no rendir-te mai en absolut, ni que sigui perquè tinguis temes que et toquin des del partit o et toquin des del poder, en quan tu, quan tens un criteri, l'has de seguir i l'has de defensar fins a últims límits per aquesta ciutat i per les persones que hi viuen. Simplement donar les gràcies públicament a la Isa. Fa molts anys que està ja en aquest consistori, va entrar amb el mandat d'en Joan Mora, va continuar sota el mando d'en Quim Fernández, que ens acompanya avui aquí. Ha fet una excel·lent tasca a la regidoria de Benestar Social, ha portat programes de cooperació, ha estat una regidora que em sembla que des de la casa i des de la ciutat ha estat molt estimada per tothom. Simplement donar-li les gràcies públicament per aquest quasi any que hem estat plegats, m'ha ensenyat moltíssimes coses i espero continuar la meva tasca com a regidor seguint una mica l'estela de tot el que m'ha ensenyat la Isa. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Canela. Senyora Martínez. Intentaré ser ràpida, atès que hi ha una feina després, que és la del ple de pressupostos, que crec que és la veritablement important per a la ciutat. Si se'm permet, en primer lloc, voldria tenir un record per a Milós, tècnica estimadíssima i molt treballadora de promoció econòmica, que malauradament ens ha deixat en el dia d'avui. Des d'aquí el meu condol a la família de sang i a la família laboral que em consta que l'estimaven com a tal. També voldria agrair, en aquest cas, tota la tasca que estan duent a terme des de Protecció Civil, Benestar Social, Policia, tot el que és el Gabinet de Crisis, la regidoria que encapçala en aquest cas la Laura Seijo, per la tasca ingent que estan duent a terme en tot el tema del coronavirus. També voldria agrair en aquest cas a la senyora secretària i a tot el seu equip per aguantar-me aquest temps i també per tramitar amb celeritat la meva renúncia, que ningú es pensi que l'han fet ràpida per fotre'm fora ràpid, sinó perquè li vaig demanar i més que res per poder tenir temps també per acompanyar l'equip que vindrà al darrere. Voldria alhora també donar les gràcies i posar en valor l'ingent treball que duen a terme els tècnics de l'Ajuntament, que moltes vegades, amb molta feina, llocs de treball ergonòmicament precaris, poc personal i molt esforç, tiren endavant la ciutat i, a més, moltes vegades ens han d'aguantar i fintar capbrossades de polítics que ens encaparrem amb temes i qüestions a vegades ineficients. Des d'aquí tot el meu respecte i agraïment a tots i a totes i també les meves disculpes si en algun moment els hi he fet ballar el cap. Voldria alhora agrair a tots els companys regidors el respecte i el tracte que m'han tingut sempre, a mi, encoratjant-los a permetre que la nostra ciutat no caigui a l'anom i a l'apatia, a treballar de consum en projectar tota la ciutat cap a la capitalitat que mereix, deixant de banda ideologies i sempre en pro del bé comú. Com tots ja sabeu, jo no havia d'estar en aquesta legislatura. Les circumstàncies de la ciutat i del país m'hi van portar. El company Canela em va convèncer per acompanyar-lo durant un tros del camí i ajudar-lo a la mesura de les meves possibilitats
aportar el know-how, poc o molt, que vaig aprendre, entre d'altres, del company que tinc aquí, el Quim Fernández. Per això he intentat fer que aquest temps, amb el millor o pitjor encert, sempre amb responsabilitat i respecte. I vull també, de nou, agrair a tots els companys que des de les discrepàncies mai haguem caigut en el llenguatge reactiu. Vull alhora també aprofitar per demanar perdó si en algun cop a la defensa de les meves idees m'he pogut excedir i algú s'ha sentit personalment molest o atacat, perquè torno a reiterar, la lluita ha de ser sempre contra l'ideari totalitari limitador dels drets o contra el silenci còmplice, mai contra la persona. Com vaig exposar en el comiat de la legislatura passada, els polítics hem de ser exemplars i exemplificadors i com a tal hem de defensar els drets que creiem legítims des del respecte i amb proactivitat. No hi ha llocs ni tan sols per l'insult ciceronià ad hominem. Permetem-me també que tingui un petit record per als presos i exiliats que van permetre en el seu dia que part del poble català es pogués autodeterminar, per tenir també un millor país i un millor país més cohesionat. Des d'aquí tot el meu respecte i diré que algú hauria de dir, com va dir un company d'Esquerra, que hem de tenir molt present que alguns juguen alegrement amb el terme d'amnistia. Recordeu que aquest vocable deriva del grec amnèsia, que significa oblit, i per això soc conscient que els companys de Junts per Mataró, amb l'Alfons al capdavant, miraran de continuar tractant que no hi hagi oblit, però a més també de fer un país més gran, i amb ella la ciutat. Treballaran, i crec perquè conec en Calera perquè recuperi Mataró la capitalitat i no es converteixi en una mera ciutat dormitori, fosca, autòmata, en els que drets fonamentals i inclosos els socials siguin només paraules. I això passa per recuperar la dignitat de ciutat i de país. Com he dit, la meva partida s'ha acabat. Crec que he complert la feina amb la mesura de les meves possibilitats. I des d'aquí, dir-li al company Alfons, que ja camina sol, que és un pura sang que galopa pels camps de la política, que no sé què puc més aportar-li, però que romandré una temporadeta més amb ell, acompanyant-lo i amb el company que vingui després. Agrair-li i mostrar tot el meu respecte per posar-se al capdavant d'un vaixell que feia aigües en el seu moment. Com he dit, tot el meu respecte per destinar part del seu temps de feina i de família per un projecte comú. Sé que continuaràs amb la responsabilitat política d'afiançar la veritat, recordant que aquesta no és només no dir o repetir falsedats, sinó també no callar quan s'està davant d'una injustícia del tipus que sigui. Hem de ser ferms davant dels falons. Acabaré ara ja sí, donant les gràcies i recordant allò que va dir en el seu dia el president Obama, no perquè jo estigui a la seva alçada, sinó perquè crec que és molt adient. La democràcia requereix un sentiment bàsic de solidaritat, la idea que més enllà de les nostres diferències estem en això junts, creixem o ens enfonsem junts. Ha estat tot un honor ser a la vostra companya i poder destinar part dels meus anys a treballar per la ciutat i per al país a intentar que els que vinguin darrere tinguin una ciutat millor i amb ella un país millor. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyora Martínez Cid. No sé si algun dels portaveus vol adreçar algunes paraules a señora Sancho. Bueno, únicamente agradecer todo este tiempo que hemos estado con Isa y darle las gracias por sus conocimientos que ha aportado y por su integridad. Y bueno, que nos seguiremos viendo. Moltes gràcies. Senyor Morales. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, Isabel, només per donar-te les gràcies, els dos venim del barri de Cirera, no? Això vol dir ja moltes coses. Hem coincidit poc temps en aquest consistori, la veritat, però els mesos que hem coincidit ha estat un plaer poder debatre, poder discutir-nos educadament i positivament sempre amb un to de respecte, sempre amb una bona actitud. Em consta que tant el govern com a l'oposició has fet una gran tasca i la veritat que més enllà de les discrepàncies polítiques que puguem tenir cadascú i del projecte que puguem defensar cadascú, jo sempre defenso que
la ciutat la construïm entre tots, entre totes les persones, les del carrer i els 27 que som aquí, i s'agraeix moltíssim quan al consistori formem part persones amb les que es pot parlar de tot, amb les que podem parlar en qualsevol moment, amb les que ens tenim estima, perquè a vegades només es veu de la política la gresca, la baralla, la disputa, i més enllà d'això també és important que els ciutadans sàpiguen que són persones que tenim bona relació entre nosaltres més enllà de les discrepàncies, i volia donar-te les gràcies, ens seguirem veient. Gràcies, Isabel. Senyor Teixidor i Pont. Sí. Gràcies, senyor Bote i Paz. Gràcies, senyor Bote, i gràcies també, Isabel, per aquests anys que hem compartit, una persona treballadora, honesta, lleial, apassionada, i com ha demostrat avui en aquest Parlament, també sempre amb ganes de compartir els seus amplíssims coneixements, tant si tens la voluntat de fer-ho com si no. Amb tots nosaltres hem après molt d'ella aquests anys i estic convençut que aquesta propera etapa que inicies t'anirà molt bé, i et desitgem de part de tot el grup tota la sort del món. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Teixidor. Senyor Gomar. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Martínez, malauradament, només quan deixem la política se'ns reconeix la nostra feina, es diu el bé que hem fet per l'administració en la qual hem treballat. És una llàstima, però és una realitat amb la qual vivim i convivim aquells que hem decidit posar al servei de lo públic la nostra vocació, el nostre temps i, en el seu cas, i crec que això ho compartim vostè i jo, la nostra passió. Crec que vostè la defineix, entre altres coses, la seva forma de fer, la manera de fer, el buen hacer, però sobretot la seva passió. Jo comparteixo amb vostè la passió, que la passió no desaparegui de la seva vida, que no desaparegui dels seus reptes i que vostè continuï sent apassionant cada dia de la seva vida, perquè és la passió la que ens fa diferents, la que ens fa lliures i la que ens fa ser cada vegada millors persones. Moltes gràcies per la seva feina en nom de tot el grup municipal socialista, el d'ara i el dels últims anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Gomar. No, deixi'm, jo també volia adreçar-li unes paraules. L'alcalde sempre reserva el dret de, ara mirant el senyor Fernández, en un moment delicat de la història de la nostra ciutat, la primera vegada que el ple quedava tan fragmentat, jo crec que van ser molt valents de dotar d'estabilitat a aquesta ciutat. Després, el signe dels temps ens va passar per sobre, com acostuma a succeir moltes vegades, però crec que van ser, com hem dit públicament tots, un temps de governar plegats, demostrant que el difícil és que els que no s'entenen, com dic, aquella frase del senyor Terrades, que l'acord entre diferents és el que realment té valor. Crec que ho hem dit amb el senyor Jerez moltes vegades, que van fer molta feina. Vostè va ser regidora d'aquest govern i li vull reconèixer públicament. Recordo moltes converses amb el nostre estimat doctor Binzo, que parlava de com els hi anava als dos en la seva àrea, de com es complementaven, de com feien equip i com això també era un exemple per la resta de companys del govern. I per tant, una primera part dels meus agraïments van ser per aquells 2 anys treballant plegats. I després, com a regidora de l'oposició, crec que amb una posició responsable, constructiva, sempre intentant aportar els seus coneixements al servei de la tasca que entre tots fèiem en aquesta cambra, en aquesta sala i també en el conjunt del consistori. Així doncs, per una cosa i per l'altra, moltes gràcies per aquesta dedicació als veïns i a les veïnes d'aquesta ciutat a través de l'exercici del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Mataró, que sempre és un honor. Li desitjo molts encerts, molta sort i que tot el que li hagi de passar sigui bo per vostè. I ara sí, ens donem per assabentats, no hem de votar. No cal que t'aixequi, senyor Martí, no cal que s'aixequi perquè aquest ple acaba i per tant tenim un minut de recés abans que comenci la Junta General. Moltes gràcies.